Mireu, avui és un dia en el que us se n'adona que tenim un gran poble, perquè cada vegada que cridem a tots els sectors per a parlar de futur i per a parlar d'il·lusió, ahí esteu, al costat de les forces polítiques que pensen en el futur de Cullera. I totes aquestes aspiracions que teniu com a col·lectius, que teniu com a entitats i que teniu com a veïns i veïnes de Cullera són les que hem volgut reflexar en la nostra candidatura. Una candidatura de gent nova, de gent preparada i sobretot perquè té moltes ganes de treballar per Cullera i de conquerir el futur. Però evidentment no és prou en tindre una llista o en tindre una candidatura o en tindre unes persones. Feia falta tindre un projecte, dir-li a la gent per què mos té que votar, dir-li a la gent què és el que volem fer en el poble i dir-li a la gent com volem conquerir aquest futur que tenim. I aquest és el projecte que vos acabem de presentar. La presentació que acabem de veure, amics i amigues, és el resultat d'aquest treball, d'un treball que hem fet juntament amb moltes persones de les que esteu ací durant l'últim any i mig. La nostra candidatura i aquesta gent l'hem feta junt a tots els sectors econòmics, socials i culturals que, com repetisc, molts esteu ací. Un projecte que dona resposta a tot allò que sempre ens hem plantejat. Mireu, jo tinc 30 anys i des que soc ben xicotet he escoltat que com pot ser que Cullera, en lo bonica que és, estiga com està i no se puga treure-li més partit a tot aquest patrimoni. Com és possible que un municipi com Cullera, amb tot un potencial que té, s'hagi quedat estancat i siga capaç de liderar l'oferta turística de la comunitat valenciana? Com és possible, amics i amigues, que el nostre sector turístic no generi la riquesa que sí observem que es genera en altres localitats? Per què no podem viure els cullerencs també del turisme, com fan en altres llocs? Per això nosaltres i tots els implicats hem volgut donar resposta a totes aquestes preguntes en el projecte que acabeu de veure. I la conclusió és ben clara, amics i amigues. El nostre turisme requereix d'una oferta de qualitat, accessible i sobretot atractiva. Un turisme que en definitiva impulse l'economia local i siga capaç de generar ocupació i riquesa. Un sector que ha de veure i ha de ser el motor per atraure a Cullera de la crisi i del pou en el que estem. I la forma d'aconseguir-ho, amics i amigues, l'acabeu de veure plantejada. Si volem posar en valor el nostre patrimoni i les nostres platges, necessitem d'un canvi i d'un nou projecte. Perquè si posem en valor tot aquest patrimoni, les nostres platges, el nostre castell, els nostres monuments i tots els parcs naturals, i som capaços d'articular al seu voltant projectes atractius, factibles i innovadors, segur que aconseguirem atraure a tots aquells turistes que avui quan passen per Cullera veuen el cartell de la muntanya però passen de llarg. Un d'aquests projectes, amics i amigues, és Econatura, que en poc de temps i amb un baix cost es pot posar en funcionament, perquè el patrimoni ja el tenim, és de la gent de Cullera, i simplement fa falta ficar-lo en valor amb un projecte i donar-li la possibilitat al sector privat de poder participar. Un projecte que juntament amb la Via Verda, que és el circuit esportiu que volem pretendre que siga el referent de la comunitat valenciana, van a ser els primers projectes i els primers emblemes del nou turisme de Cullera. Altra joia que tenim per explotar, amics i amigues, que també ho hem escoltat moltes vegades, és el barri del Pou i la seva revitalització. Crec que totes les forces polítiques han portat en els seus programes com revitalitzar el barri del Pou, però ningú ha dit quines mesures van a prendre per a revitalitzar-ho. Nosaltres tenim aquest projecte, perquè apostem per l'hospedatge, apostem per l'oci i apostem per els nous conceptes. Una renovació també i un ambiciós replantejament de la nostra façana litoral. Les nostres platges i el nostre passeig marítim requereixen d'un projecte nou que, a més, generarà nous llocs de treball, riquesa, noves iniciatives, noves empreses i, sobretot, amics i amigues, confiança i il·lusió per a que els inversors puguen vindre a impulsar Cullera.
Eixe serà el nostre nou front marítim de Cullera. Però a banda d'apostar per el turisme ecoeducatiu o de potenciar les nostres joies urbanes i patrimonials que hem vist, a banda de fer tot això, amics i amigues, vos dic una altra cosa que farem, i és exigir la construcció immediata del port esportiu de Cullera i també, Sílvia, d'un nou col·legi, perquè també mos fa falta. Però eixe port esportiu ha de ser l'emblema d'un nou model turístic. Un model turístic que no va dependre de cap sector en concret i que no va vendre fum i que sap quina és la nostra realitat i que té respostes per a canviar-la i millorar-la. Un turisme, per tant, ben planificat, ben promocionat i ben projectat, que serà el que ens possibilitarà com a població superar les greus dificultats que estem travessant. Mireu, el sector turístic és l'únic sector productiu a Espanya que no ha entrat en una greu crisi. Per això, amics i amigues, és incomprensible que si nosaltres podem viure del turisme, tinguem en Cullera un de cada 3 ciutadans en el paro, un 28% de la tassa de paro, quan a Espanya, sent greu la quantitat de parats i de parades, només arriben a un 20% de parats. Així tenim un 28% de parats. Per tant, amics i amigues, si tenim la valentia de dur a terme tot aquest projecte, anem a fomentar una nova economia que farà que els nostres comerciants puguen veure's beneficiats dels avantatges que tenen altres poblacions, com per exemple la declaració de centre històric i comercial de Cullera, que tindrà molts avantatges per als comerciants d'aquest poble. I en aquest punt està una de les claus, en generar il·lusió, en dir-li a Cullera que pot creure en les seues possibilitats, que a partir del pròxim 22 de maig, els que anem a apostar per un canvi en positiu, anem a fer possible allò de lo que sempre hem aspirat, i que sols un canvi de cares i d'idees podrà fer-ho possible. Però si tenim clar que volem fer del turisme la pedra angular del nostre model de ciutat, també tenim clar que Cullera necessita solucions a nivell econòmic. Perquè pensareu com anem a fer tot això tenint conforme tenim l'Ajuntament. No vaig a perdre ni un minut en llançar crítiques ni datos econòmics, perquè pense que es coneixem massa bé. Però sí que vaig a dir-vos el que farem, el que farà el nou govern de l'Ajuntament, el nou govern responsable de l'Ajuntament de Cullera. Cullera necessita un pla econòmic d'acció immediata. Necessita respostes i necessita solucions. Vos asseguro que nosaltres no anem a permetre que ni un dia més tinguem un govern local que amague xifres i que estiga de braços creuats a la situació econòmica. Tenim clar el que s'ha de fer i per això també hem elaborat un programa econòmic global que d'ací unes setmanes també presentarem a l'opinió pública. Un programa basat en l'eficiència, en la transparència i en la honradesa. Anem a convertir l'Ajuntament de Cullera en una ferramenta àgil i útil. Àgil i útil per a l'economia local. I vos puc avançar quina serà la primera mesura que prendrem en l'Ajuntament. Anem a elaborar una auditoria dels comptes municipals per saber quina és la situació real, quants diners es deuen i a qui li se deuen aquests diners. Perquè coneguent aquesta realitat econòmica, sabent on estan els diners dels contribuents, podrem elaborar un pla de pagament als proveïdors, pedir-li quant i de quina manera van a cobrar. Al igual que podrem elaborar un pla de sanejament financer per intentar rescatar l'Ajuntament de Cullera de la situació en la que està. Un pla financer que vos assegura que complirem a rajatabla. Perquè l'Ajuntament té que pagar, té que donar la cara i té que anar de la mà de les empreses i dels autònoms d'este poble i no posar-los la cameta per a fer-los caure. Amb una política austera, imaginativa, clara i decidida, impulsarem l'economia local, no tingueu ningú dubte, i generarem confiança per a que els inversors vinguen a Cullera i Cullera puga eixir avant i puga eixir del pou en el que estem. També vos avançaré on anem a posar l'èmfasi en la política econòmica, en el gasto. Anem a reduir el gasto en dos capítols molt sangrants per a aquest Ajuntament, com són el capítol de personal i el capítol de gasto corrent, que tenen que adaptar-se a la situació real de crisi que estem patint. S'ha acabat, per tant, amics i amigues, la Cullera gris i opaca. Ha arribat l'hora d'una Cullera amb un Ajuntament sanejat que tinga els comptes clars i així
que no tornen a jugar en els diners dels cullerencs. El nostre projecte, el que heu vist ahir, també té que permetre que millorem l'educació, perquè l'educació té que ser una prioritat també per a les forces polítiques. Perquè si no apostem per l'educació i per la formació, no podrem mai conquistar el futur i ser millors persones i tindre una millor societat. Tenim un greu problema a Cullera. Cada any hi ha 25 xiquets de 3 anys que no tenen un col·legi digne per anar i tenen que ubicar-los en uns fastidiosos barracons. Jo quan dic això, ho dic perquè he treballat 2 anys en un barracó d'eixos. I la gent que s'atreveix a dir que són còmodes aules prefabricades, jo els convidaria a que estigueren un curs sencer treballant en aquestes còmodes aules prefabricades. Perquè qui llança aquesta crítica va en Audis, en Jaguars o en cotxes ben luxosos i té luxosos despatxos. I no patís el que significa tindre xiquets en aquests fastidiosos barracons. Els nostres xiquets, per tant, mereixen que les nostres infraestructures educatives siguin millors, perquè així el nostre futur ens ho agrairà. I no ens hem oblidat en el nostre projecte de sectors socials, perquè ells tenen tot el nostre recolzament, els nostres majors i els nostres dependents. Han de trobar en l'Ajuntament, amics i amigues, una ajuda constant a les seues necessitats, que no critique que avui en dia no les tinguen, però pense que tenim que anar una miqueta més enllà. Nosaltres agafem el compromís de buscar el finançament necessari per a construir una residència de la tercera edat digna i per a tots, perquè l'última, la que tenim, encara la va reformar Antònia Martín quan va ser regidora, i des que ella va ser regidora que no s'ha pegat ni una palustra. Anem a donar el suport als dependents per a intentar combatre el decret d'incompatibilitats que tenim a la Comunitat Valenciana i que impedeix que una persona dependent pugui anar al centre ocupacional i al mateix temps poder cobrar una ajuda, com si aquesta persona dependent, quan arribara a casa, no necessitara d'una ajuda per a poder fer les seues tasques. Com podeu veure, amics i amigues, és un projecte per a tots i fet entre tots. Un projecte que pot ser recolzat per totes les persones de Cullera, independentment del seu signe polític, independentment de la seva ideologia i independentment de les seues aspiracions. Un projecte que parla de Cullera, que parla del seu futur i parla de les seues possibilitats. Un projecte que té tota la ciutadania i la qual es pot sentir orgullosa perquè pot mirar al futur amb ganes i amb il·lusió. Ha arribat el moment de canviar, d'apostar i de fer un canvi en Cullera, perquè les mateixes persones de fa 25 anys, les mateixes persones de sempre, van a fer-lo de sempre i no van a poder fer res nou per Cullera. Amics i amigues, la nostra ciutat mereix la pena. Crec que mereix la pena i tinc ganes de treballar per al meu poble perquè crec i pense que mereix la pena. Per això nosaltres hem fet este projecte i per això estem dient-li al poble de Cullera que ja té una alternativa clara a lo que sempre hem tingut, perquè el futur no ens tornarà a castigar a este poble. És l'hora del canvi, amics i amigues, és l'hora de guanyar el futur i en aquest futur, amics i amigues, vull que estiguem tots, absolutament tots junts. Moltes gràcies i bona nit. Tenim un projecte, tens una alternativa. Jordi Mayor, candidat a l'alcaldia. Socialistes de Cullera.